toda la cara. Vamos a ver que nos dé la cara, dejemos-la que vuele. Si continuen havent morts és perquè els recursos encara falten alguns. Els que n'hi ha estan molt bé, però falla alguna cosa. El sistema o la persona o el que sigui falla perquè continuen havent no masses morts. A la violència de gènere, aquí les tenim. Clar, denunciar, evidentment. O sigui, el primer símptoma de que una persona nota alguna cosa s'ha de denunciar, s'ha de posar ja el telèfon d'emergència, el telèfon dels Mossos d'Esquadra que estan al damunt teu, s'ha de denunciar i s'ha de lluitar per la llibertat i els drets de la persona i contra la persona que t'està oprimint, que t'està ofegant, que t'està canviant, que t'està fent totes aquestes coses. Sempre el primer avís, el primer d'allò, per molt enamorades que estiguem, per molts fills que hi hagin, s'ha de tallar. Que hi ha un problema que és la violència de gènere. Corregut pels carrers de Santa Coloma, tota una colla de dones, amb algun recolzament també d'homes, lluitant contra la violència de gènere, avui doncs, també contra la dona, perquè no volem més morts. Bueno, estem aquí en República, saltant-se que t'he visto. Toda la cara. Vamos a ver que nos den la cara, dejemos-la que vuele. Que se nos restringen muchísimas cosas, que las mujeres estamos mucho más tratadas que hasta ahora se ha estado, que no hay ayuda ninguna, sino que la poca que había nos la están retirando. ¿Y qué pasa? Pues que esto no puede seguir así. Falta molta, molta cultura i molta formació en aquest sentit. Que moltes vegades, que les dones, jo em plantejo moltes vegades, són les que normalment es preocupen de l'educació, no?, dels fills, i com és que surten que hi ha tant masclisme? Doncs també haurien de fer una reflexió i tratar també els nens igual que les nenes. O sigui, és un tema molt, molt llarg.